nom de Greta us dono la benvinguda i us agraeixo la vostra assistència. Especialment vull donar les gràcies al senyor Xavier Roques, el director del Museu Terracota, que ens ha acollit també en aquest espai tan especial i tan ben muntat. Un museu fantàstic, si heu tingut l'ocasió de veure'l, és una meravella. L'alcalde de la Bisbal, el senyor Òscar Aparicio, i a la diputada de la Diputació de Girona, senyora Mònica Alcalà. Gràcies pel seu suport i la seva assistència. Per nosaltres ha estat una gran satisfacció veure la qualitat i el bon nombre dels projectes presentats, així com el gran interès despertat per ser avui aquí el lliurament de la segona edició dels Premis Colos. Tot i que en principi havien de ser biennals, la Covid i altres circumstàncies han fet que no es poguessin tornar a celebrar fins enguany, i ho fem amb una gran satisfacció. Som una associació molt dinàmica que ara just compleix els 13 anys d'existència, de recorregut. I aquests premis i la vostra assistència són testimonis directes que els objectius que ens vam proposar en la seva creació van per bon camí. Molt probablement, la majoria dels que sou aquí sabeu què és GRETA, l'acrònim de Grup de Recerca i Estudi de la Tradició Arquitectònica. Però per als qui no ens coneixeu, us diré que la nostra associació va néixer el 2011 d'un primer embrió format uns anys abans per uns quants arquitectes i altres professionals que compartien l'amor per la nostra tradició arquitectònica i la preocupació per preservar el nostre patrimoni arquitectònic popular. Quan parlem d'arquitectura popular o tradicional, ens referim principalment a les masies i cases de pobles que des de l'època medieval ençà han omplert els nostres pobles, les nostres planes i les nostres valls. Es tracta d'edificacions sense pretensions, en bona part construïdes per mestres d'obres i per les mans dels mateixos propietaris amb els materials del lloc. És el que avui se'n diu de quilòmetre zero. Aquestes cases, aquestes edificacions, eren pensades per viure-hi o per guardar-hi el bestiar. Són construccions que han donat forma i personalitat als nostres pobles i al nostre territori. Aquest patrimoni poques vegades està catalogat o protegit i en bona part ha sigut víctima de l'especulació immobiliària i de la insensibilitat de promotors, arquitectes i propietaris, per no dir de les autoritats. Des de la dècada de 1960 hem sigut testimonis de la pràcticament sistemàtica destrucció o desfiguració d'aquest valuós patrimoni. Conscients que la crisi financera iniciada el 2007 posava un fre provisori a la febre constructora i especuladora en què s'havia llançat el nostre país, aquell petit grup inicial de professionals van posar-nos a treballar per aprofitar el moment i fer feina de sensibilització a tots els nivells, des de les instàncies administratives fins a promotors, arquitectes i propietaris, per tal de tractar de preservar el patrimoni arquitectònic que encara restava dempeus. Per últim, abans de passar al lliurament dels premis, voldria agrair i destacar la gran feina que estan fent la nostra nova directora, la Valentina Maini, que no sé per on para, i la tècnica Maria García Barceló. Per últim, passo la paraula a Pep Fortià i Olga Bas, arquitectes i vocals de la Junta, que s'han encarregat de la comissió. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres i per el vostre suport al nostre projecte.